Hola, he vist que la Júlia, bueno, ja no ho he vist, però la Júlia no ha parlat perquè, bueno, no, el matí no és el seu millor dia. Jo sí. Bon dia a tots i a totes. Aquí tenim el nostre petit vlog d'avui, segurament és superinteressant. Jo estic aquí esmorzant. No m'he fet vídeo a l'aixecar-me perquè pues, m'he aixecat fa, literalment, mitja hora, més o menys. Cafelito, croissant i a continuar amb el dia i el papa. Hola, bon dia. Hola. Avui me falta la Clàudia aquí. Però bueno, suposo que o l'estareu veient, no sé si l'ha esperat encara, però l'estareu veient el que fa amb el seu dia o la veureu posteriorment. No us havia dit res encara, perquè m'he despertat tot just i he fet tot el que acabo de veure. Però bueno, ara faré una mica de feina de la uni. A les 10 entro en el diari i de 10 a 2 no sabeu res de mi perquè seré en el diari, però després més i millor, no? Suposo. Posaré la preciosa Lleida. Quin vent! Ui, ui, ui. Ui, ui. Ui, ui. Ai, no es va la seva ovella. Que mal. Que mal. Cati! Ala. Ja estic vestida. No sé si es veu. I me'n vaig al diari, en què veu tret àlbum. O sigui, va fer un directe, va dir mañana por la noche saco álbum, buenas noches, i et un àlbum. O sigui, el concepte de que és tan conegut, i sap que realment tothom se l'escoltarà, que no es dedica, o sigui, és que no ha fet ni una promo decent del seu àlbum. En fi, no l'he escoltat encara, he escoltat Por atrás, Temazo i Iguales. Disculpeu. Iguales ja havia sortit un tros per TikTok. M'ha decepcionat una mica. Però és Temazo, però m'ha decepcionat una mica. Por atrás, bof. Boníssima. Òbviament me falten, no sé quantes cançons té el disc, però ara, mentre vagi cap allà, me'l posaré els cascos i després, si voleu, el comentem si me'n recordo. Probablement no me'n recordaré. Però bueno, això, que ha tret disc en Quevedo i que per altres està molt bé. Potser us actualitzaré si la meva preferida és una altra després. No m'acostumo a veure'm amb tantes coses per la cara amb aquesta tan bona qualitat del mòbil. Déu meu, jo crec que estic morta! Bueno, prometo que en algun moment del vlog sortiré amb una mica de bona cara i amb bon cabell. Espero. Bueno, ara, després de mirar una miqueta les compretes, toca estudiar. Perquè igualment continuem sent estudiants responsables, suposo, de la universitat. I a fer-me les ungles perquè no s'havia tingut mai així. Horribles. Ai, socorro. Bueno, ja us ensenyaré el després. Surts per així. Se m'ha olvidat gravar el dinar. Uah, és que és horrible. Bueno, se m'ha olvidat gravar el dinar. Però ha sigut pura de carabassó. I, bueno, espera. Mira! Pura de carabassó, una manideta i el Sergi s'ha menjat un esmalt d'onguilles amb trinxat.
Ya veis lo que traemos de París. Wow. I ens estem veient Los Vikingos. Vikingos. The Vikings. Wow, los vikingos. The Vikings. Acabo d'arribar del diari. Una jornada bastant interessant. Però bueno, ara m'he de canviar de roba perquè jo la gent que va amb texans a casa seva és una cosa que no comprendré mai. De fet, és una frase completament robada de la meva mare que em va dir el cap de setmana passat. Hola, mama. I doncs me faré el dinar, que suposo que em faré ensaladilla amb un ou dur. I seguiré fent feina de la uni, bàsicament. Em sap greu, no és massa interessant el meu dia. És el que hi ha. Làmpara molesta una mica, però m'he fet el dinar, exactament el que us he dit, m'he fet un ou dur amb ensaladilla, procedeixo a menjar-me'l mentre miro a la Marta Caballero, Marta Caballero, no sé pronunciar el seu nom, hi ha una canela que no acabo d'entendre. Tutorarà el tema de successos, assassinats i així, fa espectacular aquesta dona. Acabo d'entregar un treball, no sé si ho veieu aquí, d'una crítica teatral que m'he pot fer temporada de dinar, m'he pot fer això. I ara la meva tasca setmanal del pis compartit és fer els banys, per tant me posaré a fer els banys, crec que no té cap tipus d'interès que em veieu fent els banys, per tant ens veiem quan torni a fer alguna cosa interessant, que probablement serà en el gimnàs, o seguir fent feina, qui sap, o llegir, perquè també porto tot el dia sense parar, podria descansar una mica, però bueno, ja veurem. Primer cop que surto de casa, però el dia d'avui serà l'únic, perquè són ja les 6:15 de la tarda. Outfit check. Sergi check. I ara anem amb ma mare a Bellvís. Ja gravaré com condueixo el motocar. I ja està. Acabem d'arribar a un petit poble de Lleida a visitar a la petita part de la família. Petita. I a fer uns petits tràmits administratius, que sí, mama? Totalment. No he pensat a gravar-vos quan estava anant de compres, però he fet una petita compra al Mercadona. Ai, no se patrocina aquí. He fet una petita compra perquè avui li faig el sopar al senyor. Seran uns sàndwiches de ceba caramelitzada amb mantequilleta i amb formatge. I seguidament d'un puré el típic de tomato sauce, plan salsa de tomate, saps? Boníssim. Mentre em prenc la meva chia, perquè no me l'he pres abans. Doncs me n'he oblidat completament de que estàvem fent el videoblog, per tant us porto en David. Soc el David. Que és amb qui he estat durant aquestes hores que no he gravat. És culpa teva. Yendo y viniendo. Sí, doncs anem a fer un petit recap. Hem anat al gimnàs, jo he fet cames. Jo he fet oficialment que es esquena. La he cagado muchísimo, pero da igual. Has hecho bíceps? Bíceps y esquena. Vale, sí. Després hem volgut anar al McDonald's perquè està fent la col·lecció de les tasses de Friends. De una oferta que llega. Sí, hem fet tot i quan havíem de pagar ningú portava cartera. Llavors hem tingut que volver a mi casa, a por la cartera, tender una lavadora de paso, agafar la cartera, anar una altra vegada al Mac
agafar el McDonald's, no m'havien posat tassa i he tingut que pedir expressament, oye, se t'ha olvidat la tassa, que és l'única raó per la que he venido, llévate mi dinero, pero dame mi taza. I ja hem vingut aquí. Sí, i ara soparem ell McDonald's, jo uns tristos pèsols amb calamars. No, m'agraden, en veritat. I con calamars. Sí, però no rebussats, Home, clar. I ja està, després no sé què farem, segurament Sexo. tucu. També. Fin del vídeo. Unboxing. Unboxing Unboxing. de su comida. Que lo voy a unboxear yo. Déjame disfrutar de eso. 1, Aquarius. 2 2. y 3. Ay, tenemos que haber hecho una apuesta. Salsa agridulce. Sí. Ah, no, la crispy. También me he puesto crispy. ¿Cómo que te han puesto crispy? No, que tienes la comida. Ah, la hamburguesa crispy. Quería que salsa crispy o algo así. Claro, tira, cógete. Digo, no, me es por tu salud, pero una patata. Bien. Además, esa ya estaba fuera. Ya está. Ya lo sé. De todas maneras, me encantaría saber cuál es el... Tengo además, como estudio enfermería, tengo acceso a webs a las que tú no. Ya. Es muy fort, soy sanitario. ¿Eres sanitario? Fuck la vida. Entonces puedo buscar cositas sobre los medicamentos. Por si usted tiene alguna pauta especial o algo así. Tipo, hay otro medicamento que es mejor, pero este es para locas. Porque además tiene antilocura. Déjame verla un poco. Esto es peor para ti. No quiero ver. Es que se me ha morido de dicho. Lo va a hacer. ¿Por qué siempre me he montada, tío? Me está complicado. Fuck. Qué envidia. La vienes montada porque por aquí le sacan la foto. Por los dientes. Por este lado. No hay nada. Te lo regalan. Se m'ha tornat a oblidar de gravar el resultat del sopar. Però... Un pedazo de... Oye, se ¡Qué ve. estético! Un pedazo de sándwich de queso amb ceba i una salsa de tomate. Uf. El típic grilled cheese with tomato soup. Pues literal. 10 de 10. Y... ¡ting! Un vinito. Són la 1:30. Estic gravant inclús amb el mòbil, ja no sento estar a la càmera. He estat sopant, com heu vist, i després he estat amb en David. I me'n vaig a dormir perquè estic molt cansada. Bona nit.